Hola amics i amigues, bikepackers. Avui, aventura amb en Jordi Pesci. Dic aquí dalt de la vorera, sembla que sigui més important, i no es parla així. Jordi, presenta't. Bona tarda, Jordi Presseguer, per servir-lo. Sabadellenc, afincat a Valls des de fa molts dies, molt amic meu, i va dir, hòstia, anem a fer un bikepacking. Ja havíem fet algun dies enrere i ha requerit els serveis de Bikepacking School i avui el porto de passeig i a fer una acampada. Guapa, reguapa, nen. Us ho expliquem i us ho anem ensenyant. Però, per començar, bike review. Bosseta aquí amb les sabates, única. Aquí les martingales de reparació. Aquí davant una miqueta l'electrònica, alguna cremita i no sé què. Aquí porto el de dormir. I el Jordi com ho portes això muntat? Mira. Professional d'anar de colònies. Aquí porta el dormir. Aquí darrere, hòstia, motxilla. I què portes a la motxilla, Jordi? Una mica de menjar, víveres, no? De tot una mica. Això. Per rentar-se les dents. I amb la Diamondback del 1990, que no falti. Bicicletón de la vida. Bueno, arrenquem. Vinga. No farem molts quilòmetres, però ens ho passarem molt bé. Estupendo. Doncs bueno, en Jordi em va dir, anem a fer un bikepacking dels nostres. I dic, què vols fer? Vull dir, ostres, no estic gaire en forma, No, feia dies. Feia dies. Vam començar forts, perquè el nostre objectiu és fer Pirinexos. La farem l'any que ve segur, Jordi? Vinga, fet. L'any que ve anem a fer Pirinexos, que em molaria molt, però avui enguany no s'ha donat perquè per mil coses. Anem a dir, fem alguna cosa, poquet, no gaires quilòmetres, però anem a fer així, rodar en ratet, cap vespre, sunset, i després anar a dormir fora. Un bivac a les estrelles, tu. I així, Bikepacking School funciona així, demanant al client què vol i com ho vol i aplicant tota la nostra expertesa i experiència perquè vosaltres us passeu el millor possible. I seguim per davant. Amb tota la calma, això, el canent, Un ànec de coll verd, el que sortia a les fotos del diccionari Alberti, aquell de color groc que teníem al col·le, doncs era un d'aquestos. Però sí, com anem? De puta mare, anant fent, molt bé. Ara, mosquits bé, A la que farem un segon. Doncs aquesta ruta, ja us l'he ensenyat algunes vegades, està plena i repleta de cabanes de pedra seca, que són una molt bona opció per fer un bikepacking, Resguardadetes, moltes tenen un sostre perfecte, i si pot, dormir. Nosaltres avui anirem a casa. Aprofitarem. Tenim una pallisseta que té unes condicions excel·lents per fer-hi una estada i us ho ensenyaré. Ui, ja estic veient aquí molts enemics, I no m'agrada gens. Conillets que van blandant per aquí i per allà. I la meva cabana de pedra seca preferida. Feia molts dies que no us ho ensenyava i us l'hauria de tornar a ensenyar. El cuixol d'en Soleta. I mira. Té aigua i tot, I és que m'encanta, tio. Ara, aquesta aigua no és potable, Ni se us ocorre. Bueno, això és cuixol d'en Soleta, ruta de la Capona. De la Capona a los Discos. I aquí la teniu, la barraca de la Capona, la barraca que dona nom a aquesta ruta. Veieu, és espectacular i xula. Aquí per aparcar el carro, Nosaltres ja l'aparquem. Això és un pitjadero per la joventut. Sí, no sé si saben gaire, I aquí una altra estança. Aquí una i aquí l'altra. Què et sembla? Sí. Està correcte, i cap allà hi ha més puesto. A veure, cap allí. I això què és, un cantinà? Mira. Hasta aquí hi ha una altra d'això. La suite. La suite, exacte. Veieu? Com, quines coses, Aquí la cunya, La cunya, nen. La cunya, lavador. Veieu? Què us sembla? I sense ciment i no cau una puta. No, res. Tota la pressió del propi pes de l'estructura
I s'aguanta, Quines coses que feien la gent, tantes, Com es buscaven la vida. Igual que nosaltres, Mare rucs, que arribàvem amb una quechua del Decathlon que la llançàvem en Sí, l'aire i fa està pluf. muntada, O la unfles una miqueta i aclarit. I què dura això? 2 dies, i un altre. I això tota la vida aquí, i no cal. Doncs bueno, hem decidit que el Mazinger ja l'anirem a veure demà al matí. Avui teníem ganes d'arribar a puesto, instal·lar-nos i avui us reconec que hem fet una mica de trampa. Al dematí he aprofitat i he vingut amb la flagoneta i he deixat una mica de queviures. Refrigeri, una mica de refrigeri. Hem pres 5, he portat una mica de refrigeri. Ara el premi. I escolta'm, que estem aquí per passar-ho bé. I el meu senyor client, Jordi Presseguer, va dir i unes leites, cervesetes, per quan acabem. Doncs, By Packing School sempre servei premium. I per tant, tindrem aquí unes cervesetes en fred, ja ho veureu. Aquí està el Royal Manzanares, noi. I l'ST, Salvador Atoses, Valdric, la meva àvia. Pam. Sunset is coming. Bé. Adeu. Aquí tenim la pallissa. Està pou, té. Oh! Caram, què hi ha aquí? Sorpresa! Aviam, meu. A veure què hi ha aquí dintre. A veure. Los Rachels. A veure. Tata-chan! Ui! Està freda? Està l'obrint aquí, Sí, perfecte. De la puta mare. Oh! Regalos. Doncs ja ho veieu. Capvespre està aquí. I nosaltres hem fet una mica de tardeig, fet un parell de cervesetes i ara estem veient com la lluna surt. I en breu us posarem a preparar el sopar i disfrutar d'aquesta llibertat i aquest viure i ser presents en el moment. Doncs ja veieu quins soparons estem preparant aquí. Una mica de conserves, pizzeta, fuet, i que no falti de res, amic meu. Hombre, tope. Sí cal poques coses per viure i disfrutar. Què poc cal. I mireu, flipes amb la tela que tenim avui. I l'entorn d'aquí al darrere, què? Bé, locos. By Packing School. Pam. No us ha de dir. A l'hora de dormir. No pessi sense res. Va a pedo, tio. L'any passat portava almenys algo. Mira quina lluna. I anem a dormir. Mireu quin entorn. Aquí des de les alçades. Bona nit. Bon dia, Osquitimers. Mireu on hem acabat dormint. Préssic aquí. De cop i volta em va abandonar un fred. Sí, tan heavy, tio. Una cosa, xaval. Però molt de fred. Corria l'aire. I la humitat. I vam haver d'entrar cap aquí. I mireu. Solet, anem a veure. Ell ja ha sortit a fer la fotosíntesi perquè estava que havia. Bueno, va, recollirem i arrencarem. Bon dia. Bueno, deixem casa. Oi. Veus si ja comencem amb les merdes del camino. És una branca, veieu? Havia aquí coses seques, rames seques. Jo veig també, Foliades, sí. Aquí se m'ha agafat bo. Collons. Deixo de gravar-ho. Arribem a veure el Mazinger i el tenen tapat avui. Algú l'ou. Sempre es passa el mateix. Que pillem quan aquí són festes. Ai. Ja deurien ser perquè està desmuntant el xiringo. Hem de demanar un cafetonet i seguim. El Preci tenia gana, Ha fet una mica d'algo. Amb el Mazinger. Doncs us puc ben assegurar que no sé on som. Sí que sé on som, però no sé on som.
No, que estic xerrant sol aquí fent de youtuber. Que estem perduts, però no estem perduts. Estem en plan Discovery total. Opa, les piedrecites. Estem entre Mas del Plata, Santes Creus i el Pont. I mireu, però ens estem enfotent. Ai, que això pot acabar amb punxa. Tia, tu, quins camins acabats de fer. Mira, cabanetes de pedra seca, territori xulo. I el Preci que porta la roda frenada. La roda frenada i s'ho nota molt. I anem posant i traient el fren, depèn de si ve baixada o no. Es nota. A veure si després hi podem reparar d'alguna manera. Mireu, no sé si l'havia ensenyat ja alguna altra vegada. Ermita de la Peana o alguna cosa. Quines columnes, tio. Què us sembla? Això està a les últimes, eh? Per qualsevol dia això se'n va prendre per cul. Aquí no faig un bikepacking ni vamos. Ni que em paguin. Què, Pressic? Què et sembla això? Amén, eh? Hem d'ensenyar. Sí, les columnes... Oh, ja. Mireu aquí. Què tenim? Santes Creus al fons. I nosaltres aquí l'ermita de la Peana. No, mi Pressic. Pressic, saluda. Mireu, se n'anem cap a Santes Creus. És l'esmorzar i la mar de bé. Què? Flipa, no, el pal, aquí. Aquí pots fer un casiragui d'aquell, no? Va Sí. ser aquell que esquiava, que es va tallar el coll amb un cabre vell. I el germà del rei, no, també? Sí, alguna cosa així. Sí, flipes. Passem per allà, que hi ha una mica més d'espai, que aquí em fa por rossar l'esquena. Lomo plateado. Aquí. A dir Santes Creus. Ai. Voy a pujar aquesta. Que dura que és. Bueno, la parim ja plàstic. De fondao. És que, cuidado, Però ja està. Cluc. Entrem aquí al túnel de l'autopista. No sabem mai què hi ha i què no hi ha. Oh! Quin freix, tio! Quin freix! Uau! Oida, tio, això està ben asfaltadet. Fa un rato, mira el Pressic com ha quedat ferit de mal. Ensenya el braç. Xaval. Se li ha enganxat un esbarzer que l'ha abraçat i després ras. Estirat per sort que és un tros d'home i més fort que el vinagre. Però jo estaria plorant segur. Jo estaria aquí plorant de fa rato. I arrem a Alió, després de passar un trosset de camí bastant lletjot, molta vegetació, el terra per culpa del fang, allò que queda tot destruït i... Però bueno, mira. Aquí ens han asfaltat aquest camí, que no ho estava pas. I a vegades me sap greu que ens asfaltin els camins, perquè es perd una miqueta l'essència, és comoditat, i amb el gravel també ens va bé, però hosti, no sé si és del tot recomanable, asfaltar tots els camins. Va, debat, obrim debat. Ja arribem a casa, dutxeta ràpida i cap a Fontscaldes a dinar. No fos cas. Jordi? I tant, a tope. Ara. Ja. Ui, sempre tenim gana, És fort. Això és que és una merda. Jo sempre tinc gana, llavors vull aprimar-m'hi. Com m'he d'aprimar si sempre tinc gana? I la cara de les punxes, que algun dia la veurem rehabilitada. Almenys ja l'han fet els possibles perquè no caigui a terra. Veieu a darrere l'estructura, que la manté subjecta, les pedres de les van treure i ja veurem. Va, anem tirant. Quin espectacle. Mare meva. Aquí el gènere. I el Jeroni que ens està fent aquí l'arròs. Tot flama. Aquí no en volem de rocades. No, aquí fallos els mínims. Buah, quina gana. Jimmy Lion. Uah, xaval. Uah. No hi ha res com una paelleta feta aquí al foc, Poca llenya. Uah. Mira, xixi. Espectacle, nen. Pues bueno, això està la nostra aventureta de bikepacking. Molt top. Que poca broma. Arrosset final. Exquisit. Increïble. Sí, no, ho puc haver després. I ara va fer una mica de migdiada i recuperar-nos. I I a preparar la propera. Que això ha estat de lujo.
i si voleu, bikepacking school. I com sempre diem, 3. Pam!